Ahí teníem vostès Anna Cuesta, de seguida passem la ronda per la nostra tertúlia per a veure què és el que s'opina de la representant de l'acord d'honor de la Comissió de la Falla Cádiz Cura Femenina a Puerto Rico, però abans recordem que tenim un concurs, 2 entrades per a l'estrena de Quisiera ser del duodinàmic, divendres que ve al Olímpia. Este divendres, després demà, el dia 19, ja està. ¿A qué hora es eso, Leo? A les 9 de la nit. A les 9 de la nit. Pues la estrena, después estará hasta mitad de Pues mes, más o menos. antes podrían brindar con todos nosotros por la Navidad el viernes sobre las 7:30 a las 8 en la Plaza del Pilar. Haremos un pequeño cóctel navideño que están invitados todos los falleros, todos mis amigos falleros, mis amigos valencianos, que son mi gente y el leitmotiv Y hay una fallera mayor de mi vida. Y van a haber muchas falleras mayores. Pero una va a recoger un cuadro. Pero tú sabes demasiado. Yo me entero de todo. Tú sabes demasiado. Se le hará entrega oficial a Gloria Martínez Amigó, fallera mayor de Valencia 2008, del cuadro que el cotizado pintor valenciano José de Lomet hizo para ella en esa exposición por el centro histórico de la ciudad, y aprovechamos este cóctel de Navidad para hacerle entrega a Gloria, que está muy satisfecha y muy agradecida de poder tener esta gran obra de arte en su casa. Y nada, brindaremos por la Navidad, habrán regalos para todos, cantaremos villancicos y allí estaremos entre amigos y en familia. Y habrán muchas sorpresas, así que todo el mundo que lo desee está invitado sobre 7:30, 8 en Maldonado 40, estaremos allí felicitándonos por la Navidad. Os espero a todos, chicos. ¿No? Aunque Jaime lo aburro y tal, espero que Jaime esté. Quiero su compromiso formal desde aquí, porque si no, no sería igual. Ya. He terminado, señores. Ya. ¿No? Se ha dicho. Ahí, te has quedado ahí. Total, per dir que divendres a les 7:30 de la vespre en Ernesto de Sostoa, la millor festa de tota la ciutat. I per tot el Nadal. I després em van vostès a veure a l'Olímpia al Quisiera ser. Bé, tot és festa, @levantetv.es, adreça del programa, ahí clavava usar, que no se'n vaja i que la gent apunte a sa casa. La pregunta sobre el vídeo de Anna Cuesta Raiz, amb la que vostès se'n poden emportar 2 entrades per a l'estrena de Quisiera ser, ja tots responents era, i silenci a la sala, de quin color era la jaqueta que portava Anna Cuesta, d'acord? De quin color era la jaqueta que portava Anna Cuesta? La resposta al concurs. Tot és festa, @levantetv.es, i la primera persona, deixem-nos un telèfon de contacte, que conteste el color de la jaqueta que portava Anna Cuesta, d'acord? S'emporta 2 entrades per a estar en la estrena oficial de Quisiera ser. Com és Anna Cuesta? Què Pues pallona? la chaqueta que portava Anna Cuesta era de Ah, no, això no puc. No se pot. Anna Cuesta, pues mira, què vaig a dir? Jo tinc debilitat per Anna Cuesta, sempre ho tinc que dir, perquè és una dona que té moltíssimes qualitats, sincerament. Si tinc que destacar una d'ella, pues a lo millor que és molt pròxima i que transmitix els seus sentiments, que tu estàs parlant amb ella i si té il·lusió, te fan sentir il·lusió. Si ella t'està contant alguna cosa de la festa fallera, tu et sents el més faller del món. És una dona que te dona molt de carinyo, no sé com dir-te, però la veritat és que per a mi és fantàstica. Tal volta també hem de dir que Anna Cuesta és la que nosaltres, pel seu treball, com a periodista, molts anys vinculada a Soroll i Festa, en la 97.7, és la persona que més coneguem, òbviament a nivell personal, de l'acord, amb la qual cosa el tracte és més personal, més familiar. Exactament, però no deixa de ser de l'acord d'honor i té la seva personalitat. És que a mi molta gent m'ha qüestionat, quan van triar a Anna Cuesta en la Fonteta, que jo vaig cridar, me'n vaig alçar i ho vaig celebrar. I molta gent m'ha comentat que se diu per ahir que jo no podia fer això, que jo no podia celebrar que Anna Cuesta estiguera en l'acord. I vull dir una cosa, primer de tot, jo, abans que res, soc amic d'esta persona, amb la qual cosa jo ho celebre. Tinc devoció per ella, per la seva família, i me n'alegre molt de les coses bones que li passen.
A més, en el moment en què se celebra l'elecció de la Cort, jo no treballava en cap mitjà, encara que ja se sabia, no?, que venia així, però en aquest moment jo no havies començat, amb la qual cosa considere que jo no estic professionalment en cap puesto de responsabilitat. Dit el dit, tenim una fallera major de València fantàstica, tenim una Cort fantàstica i dins de la Cort, jo ara per ara tinc una amiga que és Ana Cuesta i espero tindre moltes, però Ana Cuesta era amiga abans d'això. Ernesto de Sostoma. Pues pienso que es una de las preguntas más difíciles que se me pueden hacer en esta vida. Porque... Pues si las fáciles las tardan en contestar, las difíciles sí, porque ¡apaga y vámonos! Ana Cuesta es que no podría definirla con mis infinitas palabras y mi verborrea fácil. Que como tú has dicho, Jaime, no te alegraste tú, creo que se alegró mucha gente en La Fonteta, se alegró mucha gente porque es una persona que conocerla es creerla, y yo tengo también debilidad y yo tengo mucho amor por todas las cortes de honor, por todas, pero cuando has conocido tan de cerca a una persona, la quieres tanto, se ha ganado tanto tu cariño y tu corazón, evidentemente es que te alegras como en primera persona y después más siendo una persona que, como muy bien la ha definido Kepa, que transmite, es una de esas pocas personas que transmite todo lo que siente en su interior, y creo que si saltamos en La Fonteta era porque esa suma alegría que le desbordaba a ella nos la transmitió a todos los demás y nos desbordó igual que le desbordaba a ella. Escucha, y que si no quieren que saltemos, que no nos lleven a un pabellón polideportivo, claro, a un teatro, un palo de la música. No, y además pienso que hablar es gratuitamente y que este año... Pienso que Ana Cuesta la conoce mucha gente, pero este año la van a terminar de conocer, y es una chica que la verdad es que cumple unas cualidades impresionantes y que pienso que es esa típica persona que a todos nos gustaría tener como amiga. Bausa, en el programa este de 59 segundos, ¿cómo hacen lo del micro? ¿Cómo se baja? A mí no me han invitado nunca a ese programa. ¿Cómo? Porque les pondrías problemas, les pondrías problemas. Le voy a pedir a los Reyes Magos un ernestómetro para poder medir la intensidad del discurso. Leo Marín, tu tingueres l'oportunitat de treballar en Ana Cuesta durant 3 anys, no? Si no m'enganye, 2 anys i mig, 3 anys, a Soroll i Festa 97.7, que és, per cert, on cal arreplegar les entrades en cas de guanyar-les. Correcte. Dit el dit, Ana Cuesta. Jo vaig a dir més que mai una opinió absolutament personal, perquè no puc ser imparcial en Ana Cuesta, que la tinc, com tu bé dius, durant 2 anys i mig, no col·laborant amb mi, sinó fent el programa, pràcticament. Jo l'únic que me dedicava, i a més així començava tots els programes, tots els dijousos, dient que Ana Cuesta era la que produïa i ficava els continguts del programa, i jo sols me dedicava a ficar la veu. O sigui, que ella m'estava fent el programa, lo bé que és que en aquells 2 anys i mig tots els mèrits són per ella. A banda de ser una xiqueta estupenda, guapíssima, ha dit ella una cosa i que és de veres, és super responsable, tant en els estudis com en el propi programa, que estava allí per amor a l'art en la 97.7, però la responsabilitat que ella, de fet m'arrastrava inclús a mi moltes vegades, perquè un programa isquera, a última hora o el que sigui, perquè jo no havia pogut estar o qualsevol història. Ja te dic, per mi Anna era la meva fallera major, evidentment, de València, però clar, que estic dient això sense ninguna maldat, simplement per l'amistat i el carinyo que mos unís i que s'ha anat fraguant dia tras dia durant 2 anys i mig en la 97.7. Evidentment. Doncs sàpiguen vostès que ja hem repassat totes les xiquetes de l'acord, que són totes un encant, que afortunadament hem tingut aquesta oportunitat d'acostar-nos a elles i conèixer-les un poquet més a cada moment. I, clar, la gent pensarà, i estava Ana Cuesta i ara està el bronxud. El pobre lo que ha salido perdiendo. La vida es lo que tiene sus subidas y tiene sus bajadas. ¿Cómo cambian los gustos? Pero ahora nos reímos mucho. Lo pasemos bien, lo pasemos bien. Yo, Elena, darte las gracias de verdad por el suéter y por las ideas ocurrentes de mi amigo Leo Marín. Y lo apañado que estás. Has visto que el lluidor Lluidor. Que lluidor que estic així lluint-me. ¿Yo podría contratar a tu madre? No, però primer t'he que parar en el seu manager, que sóc jo. No, perquè... Així, home, dels 250 euros que val el suéter, 240 són per mi, Déu per ma mare, perquè jo soc l'intermediari. Senyores, senyors, nosaltres anem ja, que Pallona, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ernesto de Sostova, gràcies, una vegada més. Gràcies i feliç Navidad. Ahí estem, i Leo Marín, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies i mamà...
Feliç Navidad. Lena, un beset molt gran i moltíssimes gràcies. Gràcies a tota la gent que cada dimecres per la nit en directe esteu seguint Tot és Festa, que cada setmana en som més, amb la qual cosa nosaltres de veritat que encantats. I dir-vos només una cosa, dimecres que ve, la nit de Nadal, volem passar-la junts. No mos falleu, home, no mos falleu, que sempre, així, a Levante Televisió, tot és festa.